Es tracta d'un club amb una trajectòria professional molt destacada, on molts dels seus regatistes amb curta edat s'han proclamat campions de Catalunya i fins i tot d'Espanya. El club va organitzar fa uns mesos el segon campionat d'Espanya de la classe 29er, on els guanyadors d'aquest han format part de l'equip espanyol que participarà en el Mundial precisament d'aquesta classe. De moment, aquesta setmana, ens aturarem a analitzar les categories inferiors que des de ben petits ja són tots uns professionals que comencen a obtenir els seus triomfs a diversa escala. Aquesta setmana, alguns dels regatistes d'Optimis que formen part del Club de Vela Nàutic Masnou estan disputant el Campionat d'Espanya, formant part de l'equip de la selecció catalana. Destaca la figura de la Sílvia Mas, campiona femenina i bronze de la General, al Campionat de Catalunya Optimis. L'Adrià Álvarez, segon classificat de Catalunya Optimis, la Maria Cano, quarta classificada a la competició esmentada anteriorment, i per últim, en Guillem Delgado. Ells són els que han aconseguit classificar el club com a subcampió en el Campionat de Catalunya de classe Optimis per equips, engreixant, sens dubte, el palmarès del seu club. Ja poden estar ben orgullosos dels seus regatistes, que triomfen per allà on van. També cal destacar un ex-regatista del club, en Jordi Chamat, que va guanyar la Copa d'Espanya, el Campionat d'Espanya i el Campionat de Catalunya Optimis 2008. Per tant, es tracta d'un club que pot estar molt satisfet en la formació dels seus regatistes, que han aconseguit grans triomfs en els diferents campionats que han disputat. Esperem que continuïn obtenint...